I avui tenim un documental que recupera la història de l'educació a Catalunya des de la Segona República fins a la instauració del règim del general Franco. Repassa tres èpoques que són claus en el nostre sistema educatiu amb la participació de sis testimonis de més de 90 anys. És un documental produït per Metròpoli Video Films en col·laboració amb la Televisió de Catalunya i la Fundació Ferrer i Guàrdia. El documental té un títol que és molt clar: Els mestres catalans de la guerra a l'exili. Entre el 1938 i el 1939, més de 400.000 persones creuen la frontera francesa per començar el camí cap a l'exili. Fugen de l'abans de les tropes franquistes, de l'empresonament o de la mort. Alguns d'aquests exiliats són mestres que han lluitat per construir un país avançat i progressista, amb valors com la llibertat, la justícia i la solidaritat. Jo vull fer homes bons, revolucionaris, que treballin. Sí, miri, i vaig dir al magisteri. I me'n vaig anar al magisteri. Els nens sempre van estar protegits i sempre van estar de manera que no tinguessin el mínim de sofriment, cosa que, sin embargo, diríem, el poble rus va tindre molt. Mai ens va faltar el menjar, ni els llocs per anar a dormir, ni les situacions més desesperades. Nosaltres teníem sempre un remei. Si no hi ha el 19 de juliol, o més dit, aquell 19 de juliol s'acaba amb el nostre triomf, haguéssim fet de tota Espanya una universitat. Al proclamar-se la Segona República, la situació de la cultura i l'educació a Catalunya i Espanya és molt precària. Una de les grans tasques de la Segona República és estendre l'educació. Marcel·lí Domingo, ministre d'Instrucció Pública, afirma que el mestre és el primer ciutadà de la República i impulsa nombroses iniciatives perquè la cultura arribi a totes les classes socials i als llocs més apartats de l'Estat. I a l'esclatar la República, un dia el meu pare va trobar el seu antic mestre i li va dir: mira, tinc el fill, que fa? Diu, home, que estudia de mestre. I diu, home, el mestre ja saps que estem molt mal considerats, això. Diu, no. Diu, acaba de sortir un decret de Marcelino Domingo. Vol fer un curs especial, sortir nous mestres més formats i que siguin en quantitats per promoure el gran moviment que volien fer la República sobre la cultura i l'educació. Des de principis del segle XX, des de molts sectors, com ara els mestres innovadors i els governs progressistes, es vol impulsar una renovació pedagògica en profunditat perquè l'educació arribi a tothom, un objectiu que no sempre té un suport unànime. Però aquesta política educativa desperta una sèrie de resistències entre els sectors conservadors. Degut a què? A l'escola única, és a dir, una escola igual per fer ciutadans iguals en drets. Una escola laica, com a espai neutre on es pugui trobar tothom amb les seves creences, i una escola en coeducació per tal de que home i dona, a través d'una educació idèntica, tinguin també les mateixes possibilitats socials i de treball. L'any 1928, Hermini Almendros, un jove inspector d'ensenyament que més endavant tindrà un paper destacat en la renovació pedagògica, arriba a les terres de Lleida i troba unes escoles deixades, desprestigiades i sense recursos. Què podia fer jo per aquelles escoles pobres, descuidades, que l'Estat no atenia i que el caciquisme local despreciava? Mentrestant, altres mestres com José de Tapia o Patricio Redondo intenten canviar el funcionament tradicional de les escoles dels seus pobles.
A Lleida Capital, un grup de mestres inquiets com ara Dolors Piera, Josep Costa Jou o Josep Alcover es troben els diumenges als locals del Cinema Vives per fer tertúlia. Els temes educatius surten espontàniament i discuteixen les idees de la Institució Libre de la Ensenyança, de l'Escola Moderna o de l'Escola Nova. Amb l'impuls d'Armini Almendros i dels mestres rurals lleidatans, les trobades s'estenen a diferents pobles de la província. Acaben de néixer les anomenades Batec. La gent de Batec va trobar en les propostes educatives del mestre Francesc Freiner el camí per dur a terme els seus objectius. Què proposava Freiner? Doncs simplement que la vida fos l'escola, que s'aprengués vivint. Un dia, en una reunió amb els companys, vaig tenir notícia d'un educador francès anomenat Freiner, que havia ideat una novedosa tècnica escolar per treballar amb els alumnes, la impremta escolar. Almendros li havia demanat a José de Tapia que fes una primera prova amb els seus alumnes de Montoliu de Lleida. El resultat va ser molt estimulant pels membres del grup Batec. Cada escola publicava periòdicament el seu quadern i l'intercanviava amb altres escoles. Aquest moviment s'expandeix ràpidament per tot Espanya i a partir del 1934 aquestes escoles comparteixen les seves experiències a través de la revista Colaboración. En una línia semblant, als barris obrers, les escoles racionalistes seguidores de Ferrer i Guàrdia promouen una educació crítica i per uns valors universals i acosten la formació als obrers. A Badalona, nosaltres fem l'Escola Salut i Alegria, que era completament racionalista. També anàvem a visitar la fàbrica de galetes Maria, que estava també al barri de la Salut. Com anàvem a visitar una fàbrica de teixit, de gènere de punt. Com anàvem a un hospital. O els ajuntàvem en el camp i llavors allà feien dibuix, o cantàvem, o feien poesies, i us explicava la necessitat de la cooperació de l'individu amb l'individu. Llavors, en aquests ateneus, no solament hi feien vindre els nens, sinó que invitàvem els pares que hi vinguessin, perquè aprenguessin junt amb els seus fills l'educació i la formació, que es formessin, que descobrissin un altre món. Veniu el pare i el fill, veniu tots dos. Mentre el fill farà els deures, vosaltres fareu matemàtiques, o aprendreu a llegir, o aprendreu a firmar, perquè no fareu més creus. Sereu l'Ignasi, serà la Marieta, però no serà una creu determinada. Paral·lelament a aquests moviments educatius, els diferents governs progressistes de l'Ajuntament de Barcelona creen durant el primer terç del segle XX diverses colònies escolars i una xarxa d'escoles a l'aire lliure. L'escola del Bosc a Montjuïc, la del Parc del Guinardó o la del Mar a la Barceloneta permeten que nens i nenes gaudeixin d'una bona escola i d'una vida a l'aire lliure que millori els seus problemes de salut. Durant els anys 30, l'Ajuntament de Barcelona fa un esforç decisiu perquè hi hagi una escola pública i de qualitat a tota la ciutat. Al març del 1931 s'inauguren 10 grups escolars, alguns al centre de la ciutat i d'altres als barris. Durant la Segona República, en aquestes escoles s'hi assagen els mètodes pedagògics més avançats. Són un model per a tot el país. També el recentment creat Govern de la Generalitat, malgrat no tenir-ne les competències, fa de l'ensenyament un dels seus temes prioritaris i crea uns centres modèlics. Els instituts escola, sota la influència de la Institució Libre d'Ensenyança, i l'Escola Normal de la Generalitat, que forma un ampli nombre de mestres d'acord amb les idees pedagògiques més avançades. Jo crec que per comprendre el que va representar la creació de l'Escola Normal de la Generalitat, s'ha de tenir en compte que aquells
els polítics de la República que intervenien els afers d'ensenyament, de cultura, eren gent que creien en l'educació del poble. Jo gairebé adolescent, llavors, fixeu-vos que jo tenia 15 anys i vaig tenir doncs, professors com en Cassià Costal, que venia de, que havia estat director de Girona, i era un empordès formidable, i un home que ens ensenyava filosofia, ens ensenyava a pensar. En Pau Vila, que a més que anava d'un geògraf i un gran pedagog, l'Alexandre Galí, l'Artur Maturell, i després a Salvador Maluquer. A l'Escola Normal de la Generalitat, en la creació de l'escola, pretenia que els mestres que sortissin a la nostra escola realment formessin els futurs ciutadans i ajudessin a crear un model de país. L'objectiu de l'infant. Aquest infant l'havíem d'estimar. Es va crear condició estimar l'infant. Des de principis del segle XX, els mestres renovadors catalans veuen la necessitat de formar-se contínuament. Amb aquest objectiu organitzen trobades com les escoles d'estiu per intercanviar experiències i modernitzar el seu treball. Unes de les trobades més importants durant la Segona República són les escoles d'estiu. Hi participen els pedagogs de més prestigi del moment, com ara Piaget o Freinet, que col·labora estretament amb els mestres renovadors catalans. A l'escola d'estiu del 1934, els mestres proposen a la Generalitat la implantació de l'escola unificada. La proposta és que tots els infants de Catalunya, sense distinció de classe social, tinguin les mateixes oportunitats pel que fa a l'educació. Al mateix temps, proposen un sistema educatiu avançat, de qualitat, coeducatiu i laic. Però amb les eleccions generals del novembre del 1933, les forces conservadores arriben al poder i s'aturen moltes de les reformes proposades per l'anterior govern, incloent-hi les que fan referència a l'ensenyament. L'octubre de l'any següent es produeix la sublevació d'Astúries i de Catalunya. El govern central respon suspenent l'Estatut, empresonant tot el govern de la Generalitat, anomenant un governador general per tot Catalunya, i entre els empresonats hi ha mestres i professors renovadors, com ara Pompeu Fabra i Patricio Redondo. La situació torna a canviar amb les eleccions del febrer del 1936. El govern espanyol conservador cau derrotat, guanya el Front Popular i el nou govern reprèn les reformes que havien quedat paralitzades. Però el 18 de juliol, les tropes del general Franco es subleven contra el govern legítim. Malgrat la sublevació militar i el perill imminent de guerra, les institucions catalanes no renuncien a dedicar molts dels seus esforços a l'ensenyament. El nou govern de la Generalitat recull les iniciatives de mestres i institucions i prepara un sistema educatiu de qualitat i adreçat a tothom. Aquest sistema es basa en la proposta dels mestres d'implantar l'escola unificada a tot Catalunya. Havia de ser un sistema educatiu que oferís a tots els infants, des del naixement fins a la universitat i sense distinció de condició social, les mateixes oportunitats. Havia de ser de qualitat, coeducatiu i laic, i va ser conegut amb el nom de SENU. És l'hora d'una nova escola inspirada en els principis racionalistes del treball i de la fraternitat humana. Cal estructurar aquesta escola nova unificada perquè creï una vida escolar inspirada en el sentiment universal de solidaritat i d'acord amb totes les inquietuds de la societat humana i a base de supressió de tota mena de privilegis. El dia 29 de juliol del 1936 va aparèixer al Diari Oficial de la Generalitat el decret en el qual assentaven les bases de creació del Consell de l'Escola Nova Unificada del SENU. El Consell de l'Escola Nova Unificada, el SENU,
estava format per quatre representants de la CNT, del sindicat de mestres de la CNT, quatre representants de la UGT, de la FETE, i quatre representants de la Generalitat. Això significa molt clarament la unitat de les forces, l'intent de crear un organisme que no tingués fissura. Al CENU s'organitzen diferents ponències que comprenen des de l'Escola Bressol fins a la universitat. I el seu president a proposta de la CNT és Joan Puig i Elias. L'eslògan "A Barcelona l'1 d'octubre cap nen sense escola i cap escola sense mestre" omple els carrers de la ciutat. Ja no era una diversitat de concepcions. Era una cosa que era tot Catalunya que avançava per aquest mateix camí, el de la cultura. El conflicte militar s'estén i l'escolarització de tots els infants de Catalunya es fa en plena guerra civil. El CENU ha de resoldre d'una manera urgent molts problemes. Els ajuntaments hi col·laboren activament per tal de trobar les millors solucions per a cada situació. Des del primer moment de la guerra, les entitats ciutadanes es van posar al servei de l'escola i al servei de la cultura. A la vegada, el Sindicat d'Arquitectes de Catalunya va participar-hi també molt activament amb les reformes dels edificis que necessitaven doncs, una ampliació, necessitaven adequar-los al nou concepte d'escola. Una altra de les entitats ciutadanes que des del primer moment es van posar a disposició del Consell de l'Escola Nova Unificada van ser els transports municipals de Barcelona. Les criatures que havien de desplaçar-se del seu barri a un altre districte eren acollits per l'entitat aquesta del transport que els hi facilitava, junt amb l'Ajuntament, un braçal que els distingia dels altres persones que pujaven als tramvies o en els trens, als metros, etc. No? Tota la ciutadania es feia càrrec dels infants. El CENU necessita disposar del suficient nombre de mestres ben preparats per portar a terme el projecte. Malgrat la guerra, selecciona prou mestres per cobrir les necessitats educatives de tots els infants. Vaig sortir de l'Escola de Salut i Alegria i vaig anar a l'escola de la Generalitat, del CENU. Era mestre del CENU. Jo vaig començar amb la primera vegada a l'escola aquesta que se'n deia Nova Escola, al carrer Mallorca, amb un edifici normal i corrent, vull dir, no una escola feta després. I llavors hi ha pues, nens i nens junts, per suposat, i amb graduació. Una escola amb unes idees modernes, en el sentit que tots... Bueno, i escola catalana, perquè jo era pues, mestre de la Generalitat. Jo crec que hi ha un... hi ha els nois del CENU, històricament, es pot parlar d'això, no? Per què? Pues perquè van estar sorprès positivament per diverses coses. Primer, era una escola mixta. L'escola mixta a l'any 36 era una revolució extraordinària, no? No solament no s'imponien un reglament, no s'imposaven un reglament, sinó que el primer que feia totes les classes juntes en assemblea discutir el reglament nosaltres, amb els professors. Aprenies a jugar a la democràcia. El CENU contempla per primera vegada l'atenció als més petits i inclou en la seva organització l'educació dels 0 als 3 anys. Aquestes escoles, guarderies de guerra, que en deien, es van desenvolupar amb la guerra. Jo vaig estar al càrrec directe de l'organització i del treball
com directora de dues d'aquestes, de les dues primeres. Teníem totes les mateixes regulacions, però a més podíem aplicar alguns programes originals i personals que creiem necessaris. Perquè com directora podia assistir a les reunions de la fàbrica i en tot el que feia referència a la guarderia tenia veu i vot. I quan votaven per saber què volien els obrers que es fes a la fàbrica, majoritàriament, sortia sempre el mateix. Primer guarderia. A l'escola, nens i nenes aprenen de l'observació de l'entorn, de la natura i del coneixement del que passa al món, i comparteixen aquests coneixements amb nens i nenes d'altres escoles. I llavors es va crear una escola que anava tres cursos, 12, 13 i 14 anys, que era preaprenentatge, on cada tres mesos feies una pràctica d'una professió distinta. Mestres com José de Tapia, Patricio Redondo o Armini Almendros, ara a Barcelona, troben en el seno el lloc idoni per treballar amb la resta de mestres innovadors. Nens i nenes, durant la guerra, troben a les escoles del seno un lloc per viure, per ser estimats i per avançar com a persones. I Barcelona va ser un empori, una inquietud de cervells revolucionaris amb educació. No es costava de barricada. Es va anar a la barricada perquè ells van portar els canons. Nosaltres estàvem a l'aula, estàvem darrere de la taula, estàvem dintre de casa d'ells. Jo abans de la guerra anava a l'escola del mar i m'agradava molt perquè em banyava tots els matins. Els divendres van venir a bombardejar i van tirar una bomba incendiària a l'escola del mar i la van cremar tota. Quan el papa ho va saber es va posar a plorar perquè s'estimava molt aquella escola. Bé, i així estava jo, però al front les coses anaven bé. Si jo havia vist passar les milícies, no s'havia mai passat pel cap de fer-me miliciar, perquè a més no estava en cap de les organitzacions que presentaven els seus afiliats, els enviaven al front. Parlo, que és una cosa, un costal, que un costal va dir, no enganyeu-vos que és con ell. Si no es guanya la guerra, si no és el que hem fet. Per tal, el que heu de fer és contribuir a guanyar la guerra. Dicen que el maestro Gardeña se va al frente, y estoy muy triste. Durant la guerra, la Generalitat se va preocupar molt de que hi hagués els mestres de la Generalitat. Estoy muy triste porque el maestro Benimeli se ha ido de nuestra clase. I quasi tot érem dones i tenia que ser així perquè tot també el front. Al front, el govern republicà, preocupat per l'alt grau d'analfabetisme dels soldats, elabora una sèrie de llibres i materials per alfabetitzar-los. Aquests materials formatius es basen en la pròpia experiència dels soldats, la crítica al feixisme i l'exaltació dels valors republicans. Són els mateixos soldats que estan lluitant els qui sovint demanen als mestres que els facin classe. Els artillers em venien i em deien, escolti, facin classe. Facin-se classe. Classe d'àlgebra. I aquella gent els movia la màgia, aquella dels números, les xifres, aquelles, és l'encant que s'hi produïa allò. I mira, ho feia, assegut amb un canó, un moment de repòs, que estaven tranquils, que no havia de tirar, aquella gent escoltava. L'ofensiva franquista arriba també a la rereguarda. Els bombardejos sobre una població civil desvalguda es multipliquen.
sap el que és sentir un avió després que ha sortit d'un bombardeig. Ah, és horrible. Jo tremolava i vaig dir, Carme, t'has de dominar. Sentiràs més bombardejos. I és veritat. Venien els bombardejos, sentia les sirenes, pues, reunir els crios amb uns pitos, ràpid, i anàvem. Quan vaig treballar a la nova escola, teníem aquest el refugi molt a prop dels Encants. No et sabria dir com era el refugi, eren unes escales, no sé si era la boca del metro, ara no puc recordar-ho, o un refugi fet després. I allí anàvem a córrer amb tots els crios i nosaltres no entrant fins que no hagués entrat fins l'últim crio de l'escola, no? Hoy por la mañana, cuando veníamos al colegio, he leído en el periódico que los criminales del aire habían hecho más de 500 víctimas en Granollers. La guerra s'imposa. Els recursos disminueixen i són moltes les criatures a qui manca el més bàsic per viure. El SENU ha de dedicar-se cada vegada més a cobrir les necessitats vitals dels nens i nenes de Catalunya. Ja no era qüestió de fer una bona guarderia amb tots els detalls, fer treball de recerca, això era qüestió de supervivència, que arribaven els infants de Madrid i de València cap aquí. Molts d'ells sense família, que eren infants espantats, malnodrits, i aquí amb molt poques facilitats. El que havíem de fer era buscar algun lloc, algun edifici que poguessin instal·lar-s'hi de moment, però sense calefacció, sense roba, sense aliments, això havia de sortir d'una banda a una altra, i aquesta era la feina principal. Malgrat la guerra, la cooperació entre escoles continua. Celestin Frenet, que des dels inicis de la República havia col·laborat amb els mestres catalans, i altres pedagogs del sud de França segueixen el que passa a Catalunya i li donen suport en tot moment. Ahir van repartir els queviures enviats per l'Escola Frenet de França. Em van donar sèmola, arròs, dàtils i una pasta grossa. Quan vaig arribar a casa, la meva tia tenia per dinar escudella i carn d'olla i va posar la sèmola, que era molt bona. El dia que nos dieron arroz, sèmola i macarrones, mi madre, de contenta que se puso, lloró bastante. No teníamos nada para comer y gracias a los niños franceses pudimos llenar nuestros estómagos. La guerra avança, però a la rereguarda l'activitat no s'atura. El SENU acull nens i nenes de tot l'estat, del País Basc, de Madrid, d'Astúries, els pares dels quals han mort, s'han exiliat o han desaparegut. Dolors Piera, ara com a regidora de l'Ajuntament de Barcelona, hi treballa intensament. Hermini Almendros, inspector en cap, crea una escola d'acollida pedagògicament exemplar al peu del Tibidabo. Aquesta classe de coses em van crear una psicologia molt, molt interessant. Hasta el punt que diré que els nois que van sortir del CENU no van assumir la derrota, mai, perquè havien sortit psicològicament armats contra les derrotes, no? L'avanç de les tropes franquistes no s'atura i la seva victòria militar és inevitable. Per a moltes persones comença l'exili. Deixen enrere una vida, un projecte, un país. Han passat pel Pertús, tots junts, amb dos cotxes. Quan vam arribar allà, doncs, impossible de passar. El cotxe ni podies tornar enrere, ni podies tornar endavant. Era un... Plovia pots i barrals, mos estaven ametrallant amb els avions. Fins a l'últim moment van morir gent per les cunetes. Va ploure tres dies seguits amb uns fangars d'aquells tremendos. Vostè no sap el trist que és veure en 32 dies els Pirineus del Mediterrani
Vam anar a l'Atlàntic, nosaltres, veient els Pirineus allí, ploràvem. Va ser molt, molt tràgic, i al veure que no podíem passar junts, doncs ens vam despedir, el cotxe no podia anar ni endavant ni enrere, i llavors el meu marit, el meu nen, que amb tot això ja tenia els 2 anyets i mig, i llavors vam passar pels Pirineus. Hermínia Almendros deixa les escoles d'acollida de Barcelona, passa d'amagat la frontera i és acollit pels mestres cooperativistes del sud de França. Dolors Piera és acollida a Perpinyà i Pepe de Tàpia arriba al camp d'Argelès, on queda 3 dies estirat a la sorra a punt de morir. Llavors no podies anar a buscar ningú, perquè l'única preocupació d'allò era menjar. Menjar i no morir. Els anàvem dient a la gent: sou del Front Popular? No. Teniu algú fora? No. Heu matat amb algú? No. Torneu-vos. No hi aneu a l'exili, perquè hi heu d'anar. No teniu por. Torneu-vos a casa. A poc els camps s'organitzen i els mestres, ajudats per altra gent, posen en funcionament petites escoles per tal d'atendre les necessitats educatives de nens i nenes. Els quàquers, que eren caritatius, i van ajudar particularment a l'educació dels nens que estaven allà dintre de l'escola per mestres que estaven espanyols, que estaven en els camps, a les barraques dels camps de concentració. I vam organitzar una escola amb tots els nens perquè no estiguessin corrent per allí sense fer res. Nosaltres fèiem d'infermeres i els marits feien de mestres. I va estar molt bé, va haver un gran entusiasme. Les criatures venien allí, al mateix lloc on se menjava, quan acabaven de dinar, traien els plats i era a l'escola. I allí vam estar 9 mesos. Inclús a Ribes Altes hi havia graduacions d'alumnes. Hi havia a les cabanyes graduacions d'alumnes de diverses categories, que hi havia els petits, els més grans i els més grans. Als camps, Pepe de Tàpia fa classes de cultura. Hermínia Almendros es refugia a casa de Celestin Frenet a Vons i col·labora amb els mestres cooperativistes del sud de França. A instàncies del seu amic Alejandro Casona, l'any 1939 s'exilia a Cuba. A l'estat espanyol, amb el triomf del bàndol nacional, l'educació inicia una etapa molt regressiva. Els mestres republicans són depurats o deportats arreu de l'estat i obligats a fer cursets d'acceptació ideològica. Pere Carbonell és un dels mestres que torna de l'exili dels camps de concentració i, malgrat intentar-ho, no podrà continuar fent de mestre. Els que se'ls va deixar continuar van haver de passar per un curset, que en diríem de rentat de cervell, i després unes proves, i un cop passat per aquestes proves van fer les pràctiques i després van tenir una plaça, dic que fos provisional. I aquesta és la meva història, perquè a partir d'aquí he fet tots els papers a l'AUCA, en els quals he representat sempre un paper professional. Els mestres, com a col·lectiu, a Europa aniran bàsicament a la Unió Soviètica. En canvi, a Amèrica sí que aniran a molts altres llocs. Evidentment, el lloc allà on van, el primer lloc i el lloc allà on aniran més serà a Mèxic, perquè cal dir-ho i s'ha de reconèixer, Mèxic és l'únic país que els hi obre els braços i que els hi obre els ports i que els deixa arribar sense cap mena de condició. El
Alguns mestres del Front Popular abandonen els camps reclamats per les autoritats russes perquè es facin càrrec de les colònies de criatures exiliades a l'URSS. I un bon dia, una amiga meva, mestra també de Lleida, morta ja, i jo vam rebre una carta del partit que ens deien que anàvem a l'URSS. Ja està, senzillament. A vegades vam rentar i la cosa graciosa és que anàvem amb un grup que havíem fet ja no sé quants, bueno, dos dies junts i no ens coneixíem. Quan es van afaitar, rentar, tu qui ets? Jo sóc aquell home, sóc el que va... Ah, sí, perquè de cara no sabien qui era. Sí, i vam estar 7 dies en barco fins que vam anar a Leningrad. Entre el 1937 i el 1939, la Unió Soviètica acull en colònies uns 3.000 nens espanyols. Nens de pares relacionats amb el Front Popular que han estat detinguts o assassinats o han desaparegut. Perquè els van rebre com a reis. Comprèn? Tot amb cases, amb menjador, uniformes, de gimnàsia, professor de música, professora de labors, de tot. Comprèn? Educadors, mestres, mestres soviètics, els ensenyaven el rus, el castellà. Van editar en seguida llibres. O sigui que allà, àlgebra, geometria, història, tot estava en espanyol. Amb l'arribada de la Segona Guerra Mundial i sense possibilitats de retornar a Espanya per raons polítiques o familiars, molts mestres renovadors inicien un segon exili cap a diferents països americans, com Cuba, Veneçuela, el Brasil o Mèxic, on intenten refer la seva vida. Vam decidir que ens n'anàvem. I vam demanar un visat. A Bordeus, el més de pressa que vam trobar va ser a la República Dominicana. Però vam anar de mestres amb una escola que havia fundat un espanyol que es deia Julián García. I una finca preciosa al costat del Caribe. I va fundar una escola, però molt en sèrio. Un cas ben singular és el de Dolors Canals, que s'exilia als Estats Units. En aquest país i durant la Segona Guerra Mundial organitza les guarderies de guerra, que estan obertes les 24 hores del dia per poder cobrir els torns de treball de les mares a les fàbriques. El que el règim de Franco persegueix ho adopten als Estats Units. I a Nova York em van nomenar la directora de la primera guarderia de guerra en allà, sobre base de l'experiència de Barcelona. De manera que molts treballs i moltes fitxes i demés simplement ho vam traduir a l'anglès i ho vam aplicar directe. S'ajustaven exactament al treball de les mares a les fàbriques de guerra. Menjaven molt bé, teníem els certificats mèdics i tot el que cal, i la comunitat ho apoyava molt bé. I aquesta va ser la primera. D'aquesta van seguir moltes altres, també amb influència sindical. Que això el govern ho apoyava, però els sindicats eren la mena de força propulsora. Dolors Piera viu una experiència diferent. Amb l'ocupació de l'exèrcit alemany, és detinguda durant 3 mesos i mig a la presó de Fresnes. Al ser alliberada, emprèn el viatge cap a Xile, on participarà intensament en els debats polítics de l'exili. La gran majoria de mestres que marxen són mestres renovadors. Això és molt important de tenir-ho present. Mestres que creien en la política de la República i que consideraven que amb una bona educació es podia transformar el país i fer un país, doncs, molt millor. I això, després, vagin allà on vagin, ho posaran a la pràctica. La Guerra Mundial progressa i alguns mestres que continuen a França viuen l'ocupació nazi. Puig i Elias col·labora amb la resistència francesa. D'altres, com Pepe de Tàpia, treballen a les fàbriques o fan diferents oficis, de drapaires, de carboners.
L'any 1941, Alemanya envaeix Rússia. L'avanç de les tropes alemanyes fa que els nens espanyols acompanyats pels mestres hagin d'abandonar precipitadament les colònies. En barco vam sortir de la colònia perquè els nazis van estar a la nostra colònia. I sap què em van fer? Quan van saber que hi havia hagut els nens espanyols, em van fer quadres pels cavalls. Quan s'anaven apropant ja els nazis, vam tenir de marxar. I ens van portar a Moscou, on hi havia una altra colònia de nens que vivien a Moscou. I estan allà, van continuar, va ser quan van atacar i van arribar quasi a Stalingrad i van agafar ja la part aquesta del Caucas del Nord, començaven, va ser quan vam evacuar. Vam evacuar cap a Àsia. I aquí, en aquesta retirada, quan vaig, vaig passar els companys de tots els nanos, vam passar al Caspi i vam passar ja a l'Àsia. Però no es va faltar mai el dinar i 400 o 500 grams de pa diaris, que nosaltres, davant d'ells, sense electricitat, els tallàvem el pa negre, el pa negre, amb 24 nens al voltant teu, per veure que no fessis cap llest cap més ample que un altre. No vam perdre mai cap nen. Cuidats, més que ningú, han estat els nens espanyols, més que els russos. La fi de la Segona Guerra Mundial significa pels mestres exiliats l'esperança de la caiguda del règim franquista i la possibilitat de tornar al país. El retorn es planteja seriosament acabada la Segona Guerra Mundial perquè estan convençuts que els aliats faran fora en Franco. I aquest és el primer disgust, i el disgust més fort que tenen perquè veuen que això no va així. Fet tots els oficis aquí a França. Fet de drapall, inclús. Trapaire. He anat amb una bicicleta per les fermes del Tarn a buscar pells de gallina, pells de conill, draps, i les portava en bicicleta. Jo vaig anar a treballar llavors de comptable, aquí a Tolosa. I he sigut 42 anys comptable. Vaig forrar botons i vaig fer suèters pels soldats americans i vam viure... Pues, vivíem del... cada qual mira del que podia conèixer el que va ser el meu tercer marit i ja tenia una ajuda moral al meu costat, que em fes costat, i ho va trobar molt bé. Vam dir, pues, posem un parvulari. Ricard Cucala deixa la feina de mestre i es dedica a fer diferents tasques per a la Unió Soviètica. Sempre s'ha sentit orgullós d'haver estat mestre. Com a mestre estava orgullós i ho sentia, perquè tot i estar a les 24 hores, perquè estava, tot i que tenia aquestes classes, vivia amb ells, no movia d'ells, o sigui, era el pare de tots. Pepe de Tapia seguirà un altre camí. Reclamat per Patricio Redondo, arriba a Mèxic l'any 1948. L'any 1955 entra a treballar a l'Instituto Nacional Indigenista i es dedica a l'alfabetització de les comunitats indígenes. Aplica els mètodes de renovació pedagògica que havia iniciat a Lleida, com la cooperació, la recerca i la comunicació a través de la impremta escolar. Un altre cas és el d'Hermini Almendros, que amb el triomf de la Revolució Cubana inicia una etapa d'intensa activitat a Cuba. L'any 1959 és nomenat director general d'Educació Rural. Però les desavinences amb el règim el porten a dimitir l'any 1961
i passa a fer treballs de segon ordre. Les aportacions que aquests mestres exiliats varen fer en els països d'acollida són bastant notables des del punt de vista pedagògic. És a dir, el model republicà el transporten en els països allà on els acullen. Un model que era de tolerància, d'escola laica, d'escola activa, d'escola renovadora, de desvetllar l'interès dels nanos a partir de l'experiència, de l'observació. Aquí, a casa nostra, es fa una reculada al segle XIX i, en canvi, allà ells fan una avançada importantíssima des del punt de vista educatiu gràcies a l'aportació de tots aquests mestres i de les seves experiències. A partir de la dècada dels 60, alguns mestres, per raons principalment familiars, es comencen a plantejar el retorn a Catalunya. D'altres no volen tornar mentre duri el règim franquista o decideixen simplement quedar-se als països d'acollida. I fins al 66 no vaig tornar a Espanya per primera vegada. I, miri, al 66 Barcelona era molt trista, era trista. Amb la recuperació de la democràcia, alguns decideixen tornar definitivament i continuar la seva tasca pedagògica. Carme Roure encara va poder exercir de mestra a Barcelona en una escola de barri on li deien la russa. Jo volia la revolució. Comprèn? Jo volia que els nens tots anessin a l'escola, que tots treballessin. I sap com m'imaginava la revolució? Milions de persones al món marxant en pau, en llibertat. Això era. Dolors Canals continua compromesa amb la tasca de la recerca pedagògica en els primers anys de la vida de l'infant. A Barcelona, doncs, el meu marit i jo vam donar aquesta propietat per la finalitat de fer aquest centre i aquesta fundació sempre per el mateix objectiu, que fa molta falta, i formar personal que puguin treballar en bones escoles. Molts mestres, tant als països d'acollida com en el retorn, mantenen el seu compromís, les seves inquietuds. I torno, pues sí, no sapien què faria jo després, però jo fundo el Petit Món, perquè era la meva especialització, ja els crios petits. Va anar molt bé el Petit Món, molt, molt bé. Vaig posar el sistema aquest Carles Orff i l'escola activa, que no sé, no havia parlat mai aquí. Mai, ningú sabia de què anava. Altres mestres no tornen i decideixen instal·lar-se definitivament als països d'acollida i prendre part en la modernització pedagògica d'aquests estats. Joan Puig i Elias, després de col·laborar amb la resistència francesa, emigra cap al Brasil a principis dels anys 50. I va arribar a Porto Alegre. I allà va establir l'escola de la natura del Clot. I d'aquí a que tota aquesta influència hagués jugat d'alguna forma amb el foro social mundial de Porto Alegre, això és una tesi que jo mantenc que ha sigut possible gràcies, sobretot, no únicament, sobretot a l'Escola de la Natura del Pucelies. A Mèxic, mestres com Patricio Redondo, Pepe de Tàpia o Ramon Costa Jou porten a la pràctica els principis pedagògics que havien implantat a les petites escoles de Lleida. L'any 1964, Pepe de Tàpia funda a Mèxic capital l'escola Manuel Bartolomé Cosío, que té com a ideari educatiu la cooperació entre els alumnes i les escoles, la recerca, el desenvolupament del pensament de cada nen i nena i l'ús de la impremta per fomentar la llibertat d'expressió. Com tinc llibres i com llegeixo. I llavors penso, d'una forma retroactiva, a on són, què han fet? Què han fet a Amèrica, a Mèxic,
han fet un treball formidable també, els que hi han anat. Cada any, els estudiants de Pedagogia de la Universitat de Girona recorren el camí que els mestres republicans van seguir cap a l'exili. Convertirem els silencis en or. I els mots en foc. Convertirem el vell dolor en amor. I el llegarem solemnes a la història.